Hola, el Nadal ja sembla un puntet a l'horitzó. Ara ja fas digestions de persona, no de rumiant. Ha passat prou temps com per tornar a pensar en fer-te un bon homenatge. De seguida t'arribaran les propostes per fer calçotades. I tu, ja tens vi? Cristall negre, del celler Vicendre. Un vi de la DEO Catalunya per fer una calçotada de traca i mocador. El celler Vicendre està a les Pobles, al municipi d'Aiguamúrcia, molt a prop de Valls, capital mundial del calçot. Calçot natural de quilòmetre zero, vi amb certificació ecològica. Si fas el romesco a casa, més natural impossible. A les calçotades es fan moltes marranades. Menjar amb les mans, no fer servir coberts, fer postures un pèl ajustades. Està tot permès, tot excepte portar un vi groller. Aquest és un vi amb 6 mesos en bota de roure, amb cos i persistència. L'ideal seria que te'l prenguessis en copa de vidre, però és bo fins i tot amb un got de plàstic, amb les mans plenes de cendra, amb una mica de romesco al llavi i amb unes quantes taques de calçot al pitet. El cristall negre és un vi d'hivern. Si no t'agraden les cebes, és un vi de llar de foc, de fer-se carícies sota la manteta, res a veure amb les postures obscenes de les calçotades. O no? Què? El tastem? Fixeu-vos que té un color roig bastant maco. Està fet amb tres varietats negres: Pinot Noir, Merlot i Ull de Llebre, que en algun lloc en diuen Tempranillo. El nas fa olor de fruita vermella i una mica com d'herbes del camí. A la boca notareu de seguida que té presència, però que combina molt bé i que no s'arrugarà, ni amb la carn a la brasa, ni amb l'allioli, ni amb les mongetes. Té personalitat i té una acidesa molt agradable, molt subtil, que acompanyarà bé la dolçor del calçot i la salsa romesco. Si t'agraden les calçotades, posa'ns un like, endavant amb els comentaris, i si t'agrada la manera que tenim de parlar dels vídeos, subscriu-te al nostre canal. Cristall negre, del cellers Vicendre, un vi per arrodonir una calçotada perfecta, i a més el pots comprar online. I recorda, no diguis mai jo no hi entenc de vi, o t'agrada o no t'agrada. Salut!